venia un poc com a secretària del Consell de la Joventut del País Valencià, no? Venia a parlar del treball que s'ha fet des del Consell, però més bé des del grup parlamentari Compromís, perquè ara que venen eleccions, que tot el món ompli cartells, que tot el món ompli parets de moltes paraules, és hora, diria jo, no de mirar tant les paraules, de mirar tants colors, sinó mirar quin és el treball que s'ha fet, quin és el treball real que s'ha fet. I per això venia a parlar-vos com una persona, com una neta de llauradors d'oliva, com una filla de mestres d'oliva, que bàsicament, a part de l'esforç individual, ha contribuït a fer polítiques reals en clau valenciana, d'esquerres, de país, i sostenir l'esforç. Perquè això és el que no diuen els diaris, això és el que no parlen. No parlen de com a les Corts, on sembla que és una cosa d'uns i altres, on sembla que són llunyanes, distants, allà a les Corts també es pot fer faena pels pobles, per la Safor. S'han presentat propostes durant aquests 4 anys contra l'aliança d'atenció, per la circunvalació, per llevar aquestes carreteres que ens travessen a la Safor, contra la regressió de les platges de les nostres costes. Mireu, això cal explicar-ho. Els 4 diputats que tenim els vídeos, Mireia per Alacant, Josep Maria Paella per Castelló, Val Morera, que està molt vinculat a l'Alqueria, i Mònica Oltra, han treballat de manera constant i quotidiana per portar temes dels pobles, temes que ens afecten a tots, a les Corts. I això cal dir-ho. Cal parlar d'una política real al servei de ciutadans. Per tant, les 4 paraules que puc adreçar-vos jo avui així van dirigides a aquest únic objectiu, a parlar d'un projecte que té la paraula qualitat com a paraula fonamental. Per què qualitat? Qualitat de les persones i qualitat dels projectes. Qualitat de les persones perquè són un projecte de 320 llistes que es presenten a les eleccions i més de 300 regidors en tot el país que estan fent el que ha fet mai que és en el poble, treballar de manera constant, quotidiana, realista, al costat de les persones, i qualitat de les propostes, perquè són propostes nascudes del realisme. Mireu, jo a eleccions m'agrada no parlar tant de propostes, de promeses, sinó dir ben sovint que això és com un examen. Es tracta més bé de que mirem què s'ha fet, de que mirem què s'ha treballat, de que mirem de quina manera s'ha treballat per veure si hem complit, si hem aprovat i si ens mereixem la revàlida. Per tant, si he de parlar de quin és el projecte de Compromís, el teniu als vídeos, el teniu a internet, el teniu accessible, perquè és la nostra política, accessible. I si parlem, per exemple, d'agricultura, que no se'n parla, hem d'explicar com Josep Maria Paella, que parlava de les granges, ha estat el que ha dirigit la Comissió d'Agricultura a les Corts Valencianes. Sabeu que ben sovint els partits majoritaris, quan tenen la majoria, donen als partits minoritaris alguns títols, algunes responsabilitats honorífiques. Doncs Josep Maria Paella ha estat el responsable de la Comissió d'Agricultura aquests 4 anys i ha presentat el 65% de les propostes en matèria d'agricultura que s'han debatut a les Corts. Això cal dir-ho. Cal dir que si, per exemple, la FORC emplea un nombre considerable de recolzament econòmic per tal que no se'n vagi, que no es deslocalitzi, que impulsa la nostra economia, com és possible que l'agricultura, que és la principal indústria empleadora per nombre de gent directament vinculada entre gent que es dedica al cultiu, a l'emmagatzematge, a la distribució, no tingui un pla estratègic, no siga considerada prioritària dintre de les nostres polítiques. Per tant, parlem de les nostres propostes, però parlem del que hem fet, parlem del que ha fet Josep Maria Paella, parlem de més coses, parlem d'educació. Per exemple, actualment, educació i treball són 2 índexs que es diuen que no estem fent-ho bé a nivell de país, a nivell autonòmic. Tenim un atur juvenil del 50%, tenim un atur juvenil per damunt de la mitjana estatal, tenim un fracàs escolar del 40%. Això no ens ha de dir, no ens ha de dir a nosaltres, és que no sabem fer-ho bé, no. Ens ha d'esperonar, ens ha d'animar a exigir als nostres polítics unes altres polítiques autonòmiques en matèria d'educació i treball. I això no són paraules balderes. Quan el Bloc diu que creu en el xicotet comerç com a eina per a donar vida a les ciutats, per a donar oportunitats de treball a nivell local, és perquè ho estem fent en Oliva, amb un rescatí que potencia el comerç local. No estan fent a Gandia, veritat, amb unes zones comercials que expulsen el comerç de la ciutat. Quan el Bloc diem que estem a favor de l'educació és perquè creiem que amb educació s'aconsegueix una cosa fonamental de la democràcia, que és la igualtat d'oportunitats. Quin país estem fent si el 90% dels joves no acaben l'ESO? Quin país estem fent? Estem llevant-nos oportunitats, estem llevant futur, estem llevant qualitat
a aquest país. N'hi ha moltes propostes, n'hi ha propostes en matèria d'infraestructures, on hem lluitat, per exemple, hem lluitat pel tema de l'autobús, pel tema que el transport públic vertebra el país. Sembla que estem fets un poc pels nostres enemics, no? Si vos doneu compte, sembla que ens construeixen un poc dirigint-nos cap a Madrid. Penseu quantes voltes hem anat diàriament a Madrid i quantes voltes aneu diàriament a València. Unes polítiques basades en el realisme el que fan és això, llegir el país i fer les propostes millors. Per tot això, jo volia vindre ací per explicar-vos com unes polítiques basades en el realisme, basades en el coneixement de la voluntat, de les necessitats reals de la gent, són possibles. Mireu, Mònica, Enric, han sigut els diputats que més treball han fet durant aquests 4 anys. Més treball han fet. I això què ens vol dir? Ens vol dir que hem de donar-nos l'oportunitat per continuar treballant de manera desinteressada per transformar la nostra realitat quotidiana. El bloc, Iniciativa, els Verds, es presenten aquestes eleccions a la voluntat de sumar esforços, de sumar il·lusions. I és un projecte obert, és un projecte que, si mireu, sabeu que el cantant de la Bossa Sorda, el Josep Nadal, va a la nostra llista, el cantant d'Espectac, Quico Tur, va a la llista de Xaló, Pasqual Alacost, escriptor, Ferran Torrent, escriptor, Diego Gómez, Escola Valenciana. Tots ells ens donen la idea de que arriba l'hora de sumar esforços, de sumar voluntats, tot per un objectiu, pel mateix objectiu que persegueix Carles ací, unes polítiques de qualitat, amb persones de qualitat, de ser regidors, cap imputat. Unes polítiques de qualitat, no són promeses, estem aplicant-les als pobles on governem. Per tot això he vingut així a dir-vos que aquestes eleccions les hem d'afrontar amb ganes, que l'última setmana és quan més es dirigís, quan més es decidís el vot, i que si cal dir-vos alguna cosa no és només, ostres, demanar-vos el vot per una coalició que ha treballat i treballarà, sinó dir-vos, mobilitzem, eixim al carrer, mostrem un país visible, real, que treballa, que sap d'on ve i que sobretot sap on vol anar. Per tot això vos demano el vot per Carles, ací, a nivell de l'Alqueria, i per Coalició de Compromís a nivell del nostre país valencià. I seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs. Diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, però la diràs honestament, tiradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Aquests versos del Sant Andrés d'Estellers me'ls he dit moltes vegades quan em preparava els plenaris. Més tard, quan eixia de ca ma mare per anar cap a l'Ajuntament, ella sempre em deia: Maite, pensa en el bé del poble. I jo sempre li contestava: el bé del poble cadascú el veu d'una manera diferent. Però entre Estellers, ma mare i el compromís que tenia amb vosaltres, sempre he anat als plenaris i a la resta d'actes per representar a les persones que confien en el bloc i a treballar pel meu poble. La veu del bloc s'ha sentit en tots els plenaris ordinaris, a excepció del que es va celebrar 5 dies després de que m'agrediren i, com comprendreu, no vaig poder assistir. I en quasi tots els extraordinaris, encara que des de fa uns temps molts es convocaven en hores que pel meu treball em venia molt mal acudir. Els plenaris ordinaris, que són els que podem fer preguntes i suggerències, hem portat una missa d'unes 15 temes diferents per plenari, conforme ha dit Joan, amb les seues corresponents preguntes. Preguntes que tractaven a les reunions del bloc de l'Alqueria o que ens feien les persones pel carrer. Per tant, si hem fet 24 plenaris ordinaris i hem defensat en cadascú uns 15 temes, en aquests ens deixen unes 300 propostes diferents, perquè algunes les hem repetit moltes vegades. Hem tingut moments difícils, quan des d'aquesta alcaldia se'ns feia culpables per demanar que les llicències d'obres es correspongueren a l'obra que estava fent-se, o quan recordaven que es cobrara el cànon establert per treure taules al carrer dels Valls.
Quan després de molt de pregar no hem aconseguit que seguirà funcionant l'Agenda 21, fòrum de participació ciutadana i creat per aportar idees per millorar el poble. Segons la presidenta, hem deixat de reunir-nos perquè el funcionari de l'Ajuntament que havia de convocar-les no ho feia perquè tenia massa feina. I per molt que nosaltres ho demanàrem als plenaris, l'alcalde es feia el desentès. Ens hem sentit ignorats quan hem demanat que es creara el Consell Agrari. Del bloc hem demanat repetidament la seva constitució, tenint en compte la problemàtica actual del camp. Ens hem sentit impotents quan no hem pogut evitar la instal·lació de magatzems de material de construcció dins de la zona agrícola protegida. Tenim com tenim tanta zona industrial al poble. Ens ha xocat que durant 8 anys no s'ha posat en funcionament el Consell Agrari de l'Alqueria i, curiosament, el Consell de Participació Ciutadana ha deixat d'existir quan estàvem discutint sobre el nostre terme. No ens han fet cas tampoc quan demanaven la creació d'UTES, Unió d'Empreses del Poble, per fer les obres menors que realitzaren així. En aquests dies ho hem passat malament quan estem veient tot el que està passant a l'Alqueria, amb una gran moguda d'activitats amb regal d'un llibre inclòs, des que ha començat la campanya electoral. Però no vull seguir parlant de coses desagradables, perquè també n'hem tingut de bones i avui és diumenge, i els diumenges no hem de dir coses males. Ens hem alegrat quan reiteradament hem dut al plenari propostes i al final s'han portat endavant, com és el cas del cementeri, que des del 2008 anaven demanant que s'arreglara i que s'ha tardat 3 anys en fer-se, mentre veiem construir un escenari que encara no s'ha estrenat. Ara ja el tenim molt apanyat i esperem que es facin les obres de manteniment necessàries per a que seguisca així molts anys. Hem aconseguit un pas de vianants per creuar la circunvalació, encara que nosaltres en demanàvem 2, i així evitar que es produirà cap altre accident greu, com ja està ben passat. Hem aconseguit el tancament de part dels solars de dins del poble, o que es netejaren i taparen les pintades de les parets, sobretot de les feixistes o racistes. Hem aconseguit que no es construïra la piscina coberta, que PP i PSOE trobaven necessàries i el bloc insistíem en que les despeses de manteniment a l'Alqueria li serien impossibles de pagar. Així han passat 4 anys, en els que hi ha hagut de tot, de bo i de dolent, perquè estar a l'oposició pot ser a vegades fàcil, però majoritàriament ella ha estat al bloc difícil. Però puc dir-vos ben orgullosa que nosaltres hem fet bé el treball que ens vam comprometre a fer. Realment, la veu crítica i constructiva, moltes vegades en contra de construccions innecessàries o mal plantejades, la veu que ha estat més pel manteniment i la rehabilitació, la que ha defensat la participació ciutadana i ha lluitat perquè les coses feren dins de la legalitat vigent, ha estat el bloc. Si en aquests 4 anys hem fet una cosa malament, i ja ho ha comentat Joan, i ho sentim, és no haver tret més infoblocs per explicar-vos els nostres punts de vista sobre els temes que anaven sorgint. Si torneu, com jo espero, o si ara els que abans nos han votat ens doneu el vostre vot de confiança, jo em compromet a que publicarem més infoblocs. Al bloc Compromís comptem, com ja sabeu, amb gent disposta a treballar pel poble, amb gent preparada i il·lusionada per fer de l'Alqueria un poble millor. Jo ja l'acabé i gràcies a tots i a totes per haver-me escoltat. Visca l'Alqueria, voteu al bloc Compromís, voteu a Carles Moral i Pintor. Tots em miren amb certa apatia, és així per igual el dia, no sé com eixir d'ací. Vinc del país per les meravelles, com Elisa del temple al Crist. Sé que algú em seguís, no sé què buscar, i si el món crear no hi serà, és que tu no pots fugir.
totes les que m'aporten una més delicadesa. Necessito prop de tu. No sé quin és el problema, però sé que la tendresa ofereix millor futur. Cap de llista del bloc per a les pròximes eleccions. No soc cap nou a la política, fa 4 anys em vaig incorporar a la llista i he estat treballant durant els 4 anys sabent com funcionava l'Ajuntament, el que es portava i com es portava. A més de les contínues reunions en les que nosaltres ens juntàvem per a debatir el que anàvem a portar al plenari, una feina que altres partits no han fet. També vull parlar d'un fet antes de començar que em pareix important i que m'alegra molt, és la presència de joves en totes les llistes municipals, tant la nostra com la dels altres partits. I per què m'alegra molt això? Perquè també s'ha de veure que hi ha joves implicats, joves que tenen ganes de canviar coses per al poble, i joves que pensen en el seu poble i en el seu futur. Per què em presente? Em presente, entre altres coses, perquè, i és una resposta fàcil, perquè jo a la infància ja vaig viure este poble. En la infància sí, les anades de casa de la iaia, les visites i les anades a la muntanyeta de Sant Miquel. I l'ambient familiar que respira pels barris i per el poble em van fer sentir com a propi pell. Ara que visc així i amb uns anys més a les esquenes i em quedé desfilat de totes maneres de comunió, de fester i d'altres que heu vist ja també als vídeos, i tinc 4 anys d'experiència al blog Impulsa el Canvi. I impulsa el canvi per diverses raons. Impulsa el canvi perquè també vull escoltar i solucionar els problemes dels veïns i de les veïnes. Estic disposat a escoltar-los i buscar solucions als problemes que tenen. I també obert a les propostes de la gent, perquè al final 4 ulls veuen més que 2. I idees que teniu vosaltres igual són les millors que toquen. Un canvi basat en realitzar una ampliació urbanística transparent, on l'adjudicació d'obres públiques s'execute de manera clara, valorant sempre a disposició de que xicotetes empreses i autònoms del poble tinguin l'opció de poder treballar, perquè estem en una situació precària i els hem d'ajudar. Volem també eficàcia. Eficàcia també per donar un ús racional als edificis públics, tant en horaris com en activitats. Un altre compromís també en complir totes les normes i reglaments vigents, perquè si hi ha normes és per a complir-se i no per a fastidiar a ningú. Si es compleixen les lleis i les normes, les regles del joc són totes igual per a tots. Un canvi basat també en crear una bolsa de treball justa i reglamentada. Volem que existisca una classificació clara i per especialitats on tot el món tingui clar el seu lloc. Un canvi basat, i com ja hem comentat amb anterioritat, el meu amic Joan, amb un toc sarcàstic, crear un BIM amb la participació de totes les associacions, tots els veïns i de tots els partits polítics. Un canvi basat en valorar les conseqüències de les decisions futures polítiques que afecten al veïnat. Perquè un bon polític no és el que treballa per a les pròximes eleccions. Un bon polític és el que treballa per a les futures generacions i amb el futur del poble. I això per què? Perquè volem millorar el poble. Sempre tenim en compte que l'Ajuntament no és una màquina de fer diners. Perquè pensem que l'alqueria s'ho mereix tot. Però no estem així per mesurar qui s'estima més al poble que qui no, sinó per saber gestionar els recursos, que sempre són limitats, i poder atendre les necessitats de la gent i fer projectes el més ajustats possibles a la realitat. Per què?
com ja he comentat amb anterioritat, la transparència és essencial en la gestió municipal. Transparència per a que totes les empreses tinguin les mateixes oportunitats d'accedir a obres i reformes municipals. I crearem un organisme encarregat de la tria de les empreses. Per què? Perquè no volem també que la figura de l'alcalde és la que decidisca per quina empresa deu treballar i quina no. També, i estic orgullós d'això, tinc un compromís amb la gent jove, perquè soc un jove com ells i pense que les coses s'han de fer també per als joves. Volem polítiques de joventut reals, no només per a la gent més joveneta, sinó també per a la gent que busca establir-se. Donarem subvencions per a l'accés a nova vivenda o a la rehabilitació de cases, per a que tot aquell jove del poble tingui la possibilitat de poder-se quedar en el poble. Perquè oferirem un servici d'assessorament per a tota la gent emprendedora, que té ganes de funcionar, que té ganes de moure coses al poble i pugui crear treball al poble. Perquè pensem també que l'antiga llar de jubilats pot ser un lloc molt bo per a ser un bon local per als joves, perquè el que considerem que el que tenim així baix no és un local com Déu mana. Però també tinc un compromís amb la gent gran. És la gent plena de sabidoria, que dona l'experiència, que porta bons consells i una manera de treballar, igual un poc més austera, però igual d'eficaç i amb molta imaginació. La gent gran, que disposa de temps i experiència, es vull al meu costat per assessorar-me i ajudar-me a treballar. També recolzarem a totes les associacions que li donen vida i dinamisme a l'alqueria, respectant i fomentant la seva autonomia.